Esport. Alegria. Diversió. Entreteniment. Il·lusió. Al·lucinant. Durant tot el passat diumenge es van celebrar les dues primeres jornades del primer pas de nivell de patinatge artístic del CEP. Amb més de 1.000 participants inscrits, el patinatge es converteix en una de les disciplines amb més auge dins del CEP. El pavelló Francisco Calvo es va omplir de patinadores, patinadors, equip tècnic i familiars per acollir l'inici de la temporada d'aquesta disciplina. Durant tota la jornada, les diferents patinadores van realitzar els seus exercicis davant el comitè de valoració que les avaluava i puntuava. El comitè avaluava tant la dificultat tècnica com l'estil dels exercicis. Els exercicis estaven formats per una sèrie d'elements obligatoris anomenats integratius. Tots ells corresponen a l'edat i nivell del participant. L'objectiu és aconseguir passar de nivell per tal d'assolir una correcta progressió de l'esportista. El primer pas de nivell és només la primera competició individual de la temporada. Fins al pròxim mes de març, el patinatge estarà cada cap de setmana a la nostra agenda. En total, hi participaran 43 entitats, on els 12 primers classificats i classificades en el rànquing per categoria i nivell disputaran el Campionat de Barcelona de Patinatge.